Molt bones, com estem? Toca posar els peus a terra. Ens hi han tornat a obligar. El partit de Bunyol no és més que una confirmació de la realitat actual d'aquest nàstic de Tarragona. Dues victòries seguides amb Saligrat, contra dos rivals destinats a lluitar per mantenir-se i la sensació que tenim opcions clares d'arribar a play-off i per què no pujar. A tots ens passa i a tots ens ha passat, però la realitat diu que tornem al play-out i que estem a la jornada 17, no a la 5. Toca sortir de baix, toca patir i ser conscients que som on som i perquè ens ho mereixem. Arriba una final anticipada, malgrat que és molt aviat, i ni a mi mateix m'agrada catalogar-ho així. Un nàstic Hèrcules, quin partit, no? Doncs dos transatlàntics cridats a dominar la categoria, lluitant per no enfonsar-se, definitivament. Un pas endavant, és ja quasi una obligació, però compte, una victòria no ha de significar 3 punts més a prop del play-off, ha de significar 3 punts més lluny de la zona de descens, desgraciadament, ara mateix. És així, som-hi, comencem, un nou Prèvia Grana. Prèvia Grana, Adrià Tella. I comencem, com sempre, saludant a qui tinc a la meva dreta, Marc Pérez, què tal, com estàs? Bona tarda. I a la meva esquerra, Anton Gasol, què tal, com estàs? Bé. Bé? Anar tirant. Bé, nosaltres, això és un Prèvia Grana i farem la prèvia, evidentment, d'aquest nàstic Hèrcules importantíssim. Normalment comencem parlant del partit de la setmana anterior, però avui començarem parlant del que és la darrera hora, i la darrera hora és que aquest dijous vam guanyar a l'Olot, en l'eliminatòria de Copa del Rei per 3-1 a la pròrroga, i que en el sorteig d'aquest divendres ens ha tocat el Real Zaragoza, Pérez. Sí, deia en la prèvia del partit contra l'Olot, Toni Saligrà, que no seria un partit de pretemporada. Doncs bé, potser que contra el Zaragoza sí que sembla més a un partit de pretemporada, perquè estem farts de jugar contra el Zaragoza a les pretemporades. En fi, tots esperàvem un equip de primera, no? Un equip important per omplir el camp, però bueno, el set cap de setmana contra el Zaragoza, proximitat, molta gent ara manya, no?, que viu per la nostra zona. La pregunta potser que se'ns passa pel cap a molts és: hi haurà més gent del Saragossa a la grada que de Tarragona? Espero que no, pel que deia ahir, no? Perquè al final és un format que et dona opció que si passes, doncs sí, a tornar a tenir l'opció de jugar contra un primera i a sobre ja entrar en Madrid, València, Atlético i Barça. Vull dir, per mi és una oportunitat i enfrontar-te contra un segones. Recordem que ha estat un sorteig que els ha sortit més quadrat perquè hi havia dos bombos, en el primer els 28 equips de primera i segona divisió, en el segon els 28 equips d'entre segona, B i tercera. Hi havia poquetes opcions de que toqués un primera divisió, crec que més enllà dels que han tocat amb els tercera, que aquest era obligatori que quedessin emparellats amb els tercera, hi havia crec que 4, 5 o 5 equips que podien tocar els de segona B, no ha estat el cas, i ens ha tocat un segona A, entre el segona A podia ser qualsevol, i ha estat el Saragossa, Anton. Vull dir, com deia el Pérez, un partit, el darrer precedent aquest mateix estiu, que va acabar en un amistós amb Bartolo a la banqueta per 2-3, però... Home, jo crec que és un partit bastant per disfrutar, que et diria que tenim probabilitats de passar més jugant a casa. Sí. A veure, no sé allò que dius. Et ve, a veure, de principi el de segona A és millor que el de segona B. Nosaltres de principi tindríem que estar molt amunt i estem molt avall. És un partit, sí, mira ahir com va anar, mira ahir com va anar. Sí, sí, i vull parlar-ne del partit de contra l'Olot, perquè el nàstic era un partit de Copa, primera ronda, però Saligrat va sortir amb tot, com deia el Pérez. No volia llançar la Copa, no era un partit amistós, ni de pretemporada, i va sortir amb tot, i tot i així el nàstic no va fer un gran partit contra l'Olot, però va acabar passant. A mi em va donar la sensació, ja ho vaig dir a la Transmi, que volia provar. Volia provar coses, volia provar més o menys l'11 titular, amb algunes novetats, engoltar a l'Eze de la defensa i Petkov al mig, a veure què tal. En la primera part, la veritat és que l'Olot ens va donar un bany de futbol. És cert que va ser un domini estèril de la pilota, sí, perquè no, més enllà del gol que ens va marcar de córner, l'Olot no va tenir opció de marcar. Per tant, podem donar com a bo, no?, que és un domini estèril, tot i que, clar, et resta 45 minuts de que tu puguis generar per allí, marcar o anar al descans per sobre del rival. A la segona part, deia Saligrà, que havíem parlat, havien corregit certes coses, i és cert que es va notar un canvi al nàstic, igual que va passar contra el Llevant B. Va ser més atrevit, va voler incomodar més a l'Olot, l'Olot també, víctima del cansament, va baixar una miqueta de prestacions, i al final vam veure això, doncs, un partit igualat a la segona part, més que a la primera. Anton?
Bueno, lo mateix, lo mismo de lo mismo, lo peor, no? Vull dir, tots els equips que juguin amb nosaltres, els deixem jugar, ens donen un bany de futbol, si més no el que a mi m'agrada, perquè, claro, cadascú tenim una idea del futbol. Jo ahir, estàvem parlant tàcticament, ens atacaven cinc paios, dos homes oberts a la banda, el... com era aquell, el, aquells dos veteranos del... Croi Amagat? Ens va donar un bany de saber tocar la posició esquerra-dreta, uns canvis, amb una mobilitat de la pilota. Nosaltres movíem la pilota i anava plorant, plorant, un canvi. Bé, refereixo, aquesta gent, menys mal que no van tindre pagada l'àrea, perquè es podien pentinar fàcilment. Els punts ens devien guanyar la primera part per 1.500. I sobre la segona part, suposo que el Toni Serrat, a les mitges parts, deu treure el fuet i deu repetir hòsties i bufetades perquè ja amb alguna empanada, mentre alguna vaca sagrada d'aquesta, tots esperàvem la defensa titular als centrals i mare de mare el Tano. Vull dir, fem un gol, què vols que et digui? Xuta amb l'esquerra la rebota i el rebot xuta directe amb la de fusta i va dintre, vull dir. A veure, que també ens va acompanyar una miqueta. Jo, que veig el Nàstic, no sé a què juguem, no sé a què juguem, jo m'impito amb ganes, quan les segones parts hi posem moltes més ganes, més nervis, llavors què fem els partits? Els deixem de... els primers 45 minuts que facin el que vulguin? Jo pregunto, eh? No? Seligrat deia que era cosa mental, segurament. Mira, ara que treus aquest tema, jo ja estic d'acord, eh? Mm-hmm. Recordem que Seligrat deia que hi ha un excés de responsabilitat en aquests jugadors i jo crec que en molts això ha passat i ja passava amb Bartolo, més enllà d'aquella possible manca d'actitud que ja hem parlat 50.000 pues, no, vegades. Pues no estic d'acord amb això. Aquí, com diria famós Gil, tu aquí vas tindre d'agafar el programa un dia, una per altra, tenir responsabilitat, tonteries. Aquí es funciona del primer moment i aquests paios cobren un dineral en una empresa privada i jo estic desmotivat. Què vol dir estàs desmotivat? No, desmotivat no. No, baix de moral. No cobres al final de mes, llavors sí que s'està baix de moral. Home, t'estic dient perquè a mi un paio que està guanyant 50, 60, 70 mil euros o 150 com n'hi ha algun, escolta tu, jo menjaria les pedres, eh? Me sents... és que aquesta paraula no vull. Desmotivat. Però no desmotivat. Jo crec que excés de responsabilitat significa que hi ha molts jugadors que amb la situació en la que està el Nàstic, sobretot en Lliga, els hi fa certa por a deixar-se anar, a perdre pilotes, a tenir l'opció de fallar i fora, ho fan igual. I a fora... Com que dius que això, aquesta pressió a casa la podria entendre. No. Ell però creu fora, que existeix a tots els partits. Sí. Per això t'ho estic dient. Jo és que no ho crec. Paios que guanyen un dinar, que visteixen, com que estanyen els cabells com els rucs. Vull dir, no ho entenc. No ho entenc. Vull dir, tu vens aquí a treballar, a treure les castanyes des del primer moment. No em serveix. Desmotivar la pressió. Tu no tens pressió aquí, jo, tu, si no et funciona l'aparell, si no anem bé. Tenim pressió o no tenim pressió. I si no tenim dinar, també, treballem igual. O no? Sí, llavors, sí. Llavors aquesta paraula, sisplau, enterreu-la perquè m'excito per poca cosa. No? Bueno, no és que la diguem nosaltres, la diu l'entrenador sí, del Nàstic. Però per és tant... fàcil dir, desmotivados, la gent, la pressió. Tu no tens pressió com t'aixeques cada dia al dematí i has d'anar a treballar? El cert és que no, perquè jo m'aixeco tan tranquil que hi vaig tenir per la vida. Ells també, eh? I ells què creus? Que ahir com venien aquests pantalons estripats guanyant el diner que guanyen i van amb un espint, aquells que van escalfar la segona part, dic, home, per Déu, ja n'hi ha prou, eh? Ni pressió ni tonteries. Tu vens aquí... A veure, si no cobressin com jo quan jugava a futbol, que cobrava partit guanyat, punt guanyat... Caleronet. Vull dir com canviarien les coses. Però si realment és així o ell pensa que realment és això, llavors la feina que li correspon a l'entrenador o al cos tècnic és intentar que l'equip surti endollat des del primer minut. És feina del cos tècnic, això, també. Si sí, és que és veritat. Jo tinc la sensació que el que busca ell és que a partir de victòries, a partir de la confiança... Està clar. Aquesta... També buscava Enrique Martín i mira on hem acabat. No, evidentment, i el Seligrat ho va aconseguir en els dos primers partits, però ha tornat a fer una passeta o dues enrere, i aquí va la meva pregunta. Vam guanyar, eh? Vam guanyar l'Olot, vam guanyar la pròrroga, després parlarem... Per acabar primer amb l'Olot, abans de fer aquesta pregunta. Escolteu, Tomàs Amang. Bueno, doncs va demostrar que ha de jugar més minuts dels que està tenint. I però estem amb el de sempre, és que ja, i de la manera que és, quan se li va fer la primera pregunta a Seligrat i va dir que li agradava com a jugador, que Amang no hagi jugat, de fet no havia debutat amb Seligrat, eh? No, no. O sigui, siguem conscients d'això, no havia debutat amb Seligrat.
El fet de que Amang no hagi jugat, jo no em crec que sigui estrictament per motius futbolístics. No m'ho crec. O no m'ho vull creure. No, no ho entendria. Hi ha alguna cosa darrere que no sabem, perquè a poc que ha jugat, i ahir va ser la prova més clara, ha demostrat més que molts. Ha demostrat tenir, per exemple, més gol que molts. I no va fer pràcticament res. Va tocar aquelles dues pilotes i s'ha acabat provant-se gol, que és el que necessita l'equip ara també. Per tant, no sé, jo li vaig preguntar precisament per Amang, va dir que s'havia guanyat doncs, tenir minuts, que veurem. Els minuts es guanyen amb actuacions com veurem aquesta. Diumenge. A veure, correcte, a veure diumenge si és de la partida, si no, si té minuts, perquè llavors, bueno, seria per preguntar-li una altra vegada, escolta, si es va guanyar les garrofes, per què no li has donat? Però tu Entonces, veus... Escolta, tu no et convens massa, però jo la meva pregunta, més enllà de que t'agradi o no... El cabell... Sí, parlem de que t'agrada el cabell o no, perquè tu crucifiques a un jugador pel cabell. Perdona. Antoni Gasol va dir en el partit de Llevant, que ja el van preguntar per això, em va dir abans de que comencés el partit, jo amb aquest cabell tampoc el faria jugar mai. No, ni... Però, a part de que t'agradi o no, però amb la situació en què estem al Nàstic, que en els últims partits no hem fet gol ni generem res a dalt, entens que aquest jugador és que no és que no hagi jugat de titular, és que no ha tingut minuts mai. Tens raó, però jo el veig escalfar, el veig caminar i el veig vestir. És a dir, tu creus que els motius són futbolístics? I tant, home, i tant, però si és una soca. A veure, perdona, va fer un gol per l'esquerra, vull dir, va fer un gol amb l'interior del peu, que no sembli que... Ja tothom ho ha dit, que no el tornarà a fer ni en mil anys. El segon d'oportunista el vaig veure córrer, però jo el veig moure's. Però tu vas veure, abans d'entrar al camp, que tots els jugadors estan excitats d'entrar, estàvem les dues cames amb els peus plans a terra, els pantalons per sota el genoll, i aquell pentinat jo li hauria fet un bandalló per al darrere. Vull dir, a veure, que després et demostra el contrari. Però, a veure, escoltem, que m'ho demostri. A veure, al final, un paio pot ser molt, molt soca, molt tonto, el que tu dic, per dir un nom, no? Molt tropo, i si et fa el gol, doncs... Pues, escolta, si surt a la nit i la que toca la passa... Perquè el segon gol que fa és d'oportunista, eh? Et dic, si surt a la nit i llavors no funciona, ben sortit que estigui. El problema és que surti i no funciona, eh? Veurem si diumenge juga. Ara, sí, tu veus el Pedro, una bona cara, bon nano, no sé quant, i no fot un gol ni a l'Arc de Sant Martí. Vull dir, et dic per... Sí. Ara mateix, sí, sí. Escolteu, ara si faig la pregunta, us preocupa... el possible retrocés de l'equip, perquè, com deia, vam guanyar l'Olot, però va ser un partit que ens torna a deixar dubtes una setmana més. Per mi, i apuntava ja abans que els partits de la Gea i el Prat hem de ser conscients de contra quins rivals vam jugar, perquè crec que no ho vam ser quan els vam guanyar, potser perquè arribava a ser grat i perquè tots ens van venir amunt molt fàcilment, sobretot el Prat crec que va ser un rival que s'ha de tenir molt en compte quin rival era, però us preocupa el possible retrocés d'aquest Nàstic? No. No hi ha retrocés, vull dir, aquí s'ha canviat la manera... Retrocés en confiança, la manera de jugar juguem igual. No, vull dir, a veure, aquí hi ha algú que té una empanada mental que no s'aclara. Ell, que ara jugo així, ara ho jugo així, són tan intel·ligents els jugadors que no en tenen ni idea, que diu, vull que la toquis aquí, fes això, treu-la de jugant. Jo crec que tot això és moral. Ahir el partit d'ahir ens podia fer molt més mal perdre que no guanyar. Guanyar és una pedreta més al cistell de possibilitat. Jo crec que ens ha anat molt bé, fer tres gols. Això no és el que vam veure, perquè... En vam fer un, Els altres dos van ser la pròrroga, no. Perquè la gent va empatar el partit, Sí, al minut 120, vull dir, m'enteneu, no? Jo crec que ens ha anat bé, bueno, bé amb el que hi ha, i hi ha jugadors que no s'acaben d'entendre, no recuperen la posició. Ahir el míster va dir allò de la vaca d'aquell jugador que a mi no m'agrada, el Brugi aquest. Ah, sí. Va dir que per ell... Jo, no, es pot dir, la frase... Es pot dir, que té uns os com un toro, va dir, no? Sí. El que li van preguntar què li donava a Brugui i va dir que el que li donava era dos collons com un toro, com a part de la qualitat. Com el toro d'Osborne, que li va encapar. Home, esperem que no. No, però ho enteneu. A veure, aquest nano fa coses molt... Mira, la jugada que tira el travesser, xuta, que li estaven demanant al costat, en posició perfecta, va tirar de genolls a terra... I no es va aixecar fins que ja la tenia Bernabé de dos o tres tocs o quatre a l'altre. Aquesta actitud és la que a mi em rebenta. Quan un la perd, o la tira fora o la para, no et lamentes, no em facis un Cristiano Ronaldo. Hòstia, m'ha sortit aquest nom, perdó. Inconscientment, suposo. Inconscientment, sí. Però ho enteneu el que us estic dient. Quan un la perd, el que fa és gira i continua. La perdrà o no la perdrà. És a dir, la jugada aquesta, quin gran tiro el travesser. El Burgi fa coses molt bones, esquerra-dreta. Però lo fàcil...
Lo fàcil no ho fa. Gent que l'acompanya amb la carrera per desdoblar, per passar-li la banda. Tu saps que quan corres al costat i el que té que la passar, a la tercera carrera que no te la passa, la quarta li dius que corri... Jo això ho aprovo, però no només a Brugui. L'Nesti, quan no, els laterals desdoblen, que per desgràcia és poc sovint, mai els mai hi passa. Ningú els acompanya. Sí, és un problema genèric. No, ja, no, però ho entens. Vull dir, quan tu jugues ara a la categoria que vulguis, tu vas acompanyant l'altre. I... també et dic que és comprensible perquè tant Brugui com Pol, deixant a banda els partits que ha jugat Giner, són extrems que els agrada molt anar cap dins. Llavors, els hi faltaria una mica de ser conscients de que el fet d'anar cap dins i deixar l'espai lateral s'hauria d'aprofitar les poques vegades que... Però és que el Pol fa un pas al tercer gol de traca i mocador. Sí. Fa el mateix, arriba fins a la cunya, com es diu, tira enrere i entra l'altre. Així no ho podrien fer moltes vegades. El Pedro ni una vegada li van fer. Us estic dient... Bueno, perquè Pedro era Valentín. En aquella jugada, Pedro era Valentín. Sí, perquè em van trobar. Pedro em va centrar 3 i rematava el Brugui. El més baix de la pel·lícula ha rematat a cap. Després també els laterals, bueno, per la banda dreta, Pol Valentín encara, però el Barran i Bonilla els hi costa tàcticament situar-se. Només calia veure que rebia Viti, que era migcampista que estava més situat a l'esquerra, al costat de Bonilla, i Bonilla, en comptes de, simplement, amb una carrera enrere, corre d'esquena, obrir-te i obrir el camp d'una amplitud, no, se'n va cap a dins amb Viti, i una mica més i perdem pilota. Però va passar diverses vegades. Escolta, quan ens atacaven l'interior nostre per l'esquerra, estem cobrint molt a dintre. Aquesta gent ahir ens obrien, com el dia a la banda, dos paios a les ratlles, i hi ha uns passellos, uns corredors allí. Ahir ho veiem. Mira, vull dir, ens costa l'equip. No, més a més, si l'interior, el Brugui, o el que sigui, o el Pol Ballesteros no fan la cobertura, queda allò, perquè si el lateral tu el prens camp dintre, el de la banda pot entrar per on vulgui, perquè ens van entrar i per les bandes aquesta gent. Vull dir, home, això, les cobertures serveixen per algú, allò que es diu la pissarra, el parlar, o agafar un fuet i fotre'ls i entrar, vull dir, no ho sé. Escolteu, més enllà d'aquest retrocés en confiança de l'equip per les derrotes o fins i tot per la imatge que també vam veure ahir, ja ho vam parlar en les darreres transmissions, creieu que és... Jo crec que ja arriba un punt en què hem de deixar de banda l'actitud. Comenceu a pensar que s'ha de posar sobre la taula realment l'aptitud i la qualitat de la plantilla? Home, la qualitat, segurament. L'actitud... Bueno, és aquella línia, no?, molt fina en què pots traspassar-la o no i dir si, bueno, si són uns tropos, si no són uns tropos i... Jo crec que això ens ha agradat. Com són profes semiprofessionals, doncs no m'agrada pensar que els hi falta actitud i potser sí més qualitat. Hi ha jugadors que no estan aportant el que s'esperava. Lolo Pla, per exemple. Ahí va tenir una nova oportunitat i no va aparèixer. Després en parlarem perquè avui farem valoració, arribem al final de 2019, de fet aquest diumenge és el darrer partit del 2019 a Tarragona i que marxi el 2019 perquè déu-n'hi-do, i arribarà el 2020, però vull fer valoració un jugador per jugador i que posem notes d'aquesta plantilla i parlarem després del mercat d'hivern, però abans de fer tot això entrem al partit del cap de setmana. Bell Hèrcules, Anton, equip que està en zona de descens, està pitjor encara que nosaltres, 3 entrenadors. És un gran, igual que el Nàstic, dos grans, com deia abans, dos transatlàntics d'aquesta segona B, que estaven cridats a ser els dos líders, els dos candidats principals a ser quedar primers d'aquesta categoria, segurament en Hèrcules i Nàstic, i estem en zona de descens els dos. Bueno, les coses si es fan malament o surten malament, estava convençut que Nàstic, Hèrcules, aquests equips, estaríem a dalt la pomada. És raro, té que ressuscitar, però si no, hi ha hagut equips que han desaparegut amb Solera, Màlaga, Granada, van desaparèixer per aquestes dinàmiques i això. I ara, per exemple, tens ara el Deportivo, que cuidado que toma on estan. No ho sé, a mi, jo penso que l'Hèrcules té gent, té entitat, té camp i té... Diumenges podem veure molt bon partit i en l'estat tenim que treure'l perquè juguem de tu a tu. I no en parlem d'allò de la classificació del sistema. Jo crec que és partit a partit. Es parla de final, ho deia jo abans, però tot i que jo no estic del tot d'acord perquè crec que hi ha encara molt de marge i falta molt de temps. Home, i això pot girar-se molt, però és un partit que segurament sí que... emocionalment i en confiança és un partit que sembla que si el guanyes... El Nàstic podia etzibar-li un cop a l'Hèrcules molt dur, perquè fins que torni a jugar un partit i l'Hèrcules sí que està en una situació realment molt tensa, molt més que aquí a Tarragona, no sé per què, però
i en canvi si et guanya l'Hèrcules ells et aixecarien molt en confiança i t'exhibarien a tu un cop també molt dur. És un partit d'aquells on no jugues 3 punts sinó 6. Els 3 que guanyes, els 3 que li robes al rival, i és així. És molt important guanyar diumenge, no només pels 3 punts, com deies, enfonsar l'Hèrcules emocionalment més que per puntuació, però bueno, ja li trauries una diferència, sumes tu, segurament surtis del descens i guanyes, i és molt important també per estabilitzar una miqueta l'entorn de l'equip, del club, arribar a les festes amb aquesta victòria, després reprens la competició amb el partit d'Orihuela, que també és un partit important, i també el de Copa, que aquest és més il·lusionant que no rellevant. Recordeu que jugarem el cap de setmana de l'11 i 12 de gener, sí. I posteriorment, aquell mateix centre de setmana, el 14 o el 15, ens tocarà viatjar a Llagostera, perquè el partit del cap de setmana, que seria aquest Llagostera Nàstic, es jugarà el partit de Copa contra el Saragossa. I el que deia, no? Contra l'Hèrcules, no, home, no és una final, però és un partit important, perquè si el guanyes, d'alguna manera, doncs, treus el cap, el que deia abans, vas més tranquil el 2020, però si el perds, ja estàs dins del descens segur, i són sensacions, emocions, i això als jugadors els hi pot afectar molt. És a dir, cada victòria ajudarà a revertir la situació. Tot el que no sigui victòria t'enfonsarà més en la classificació i els jugadors, mentalment, si és cert que els hi pesa molt la samarreta o la responsabilitat, compte. No us pregunto sobre què faríeu al mercat d'hivern, sinó abans de que em digueu què penseu, que farem la puntuació, com he dit, les notes, i després parlem una miqueta del mercat d'hivern, però creieu que el partit de l'Hèrcules pot canviar el que faci el Nàstic o deixi de fer al mercat d'hivern? No et capigui la meva dubte. No et capigui la meva dubte. Si tu fas diumenge un bon partit i te'l treus endavant, la dalla serà més... I creus que ha de ser així? Bueno, és que jo em cargaria alguna vaca sagrada. Aquí vai. És jo que, em cargaria és alguna... És que potser si guanyem ens tornarem a enganyar. Bueno, perquè això és el tema de la vida, no? Qui és el valent que quan vas bé guanyes dalt i talles el call. Un li talles el cap, quan entrepusses, diu, per tonto. Jo crec que tenim que guanyar, no ens val un altre, i si té que vindre algú, que vingui el primer partit ja. Després en parlem, Anton. Tu creus que condicionarà també Pérez el partit? Condicionarà i malament. És a dir, malament per condicionar. No hauria de condicionar, s'ha de ser realista, s'ha de saber que és un partit només, el de l'Hèrcules, sí, i que queda tota la segona volta, queden partits importants, i evidentment aquest equip demana crits, canvis importants. Doncs comencem a parlar de jugadors i començo, evidentment, per la porteria. No us preguntaré sobre Cheikh Sarr, bàsicament perquè no he jugat ni el partit de Copa del Rei, per tant, el deixarem sense puntuació. Crec que és evident que ara mateix no és competència per Bernabé, però la pregunta és aquí. Anton, notes de l'1 al 10, i evidentment sense decimals perquè és absolutament innecessari. Bernabé, de 1 a 10, 7. Bernabé, 3. Jo no posaré notes perquè, bàsicament, ens quedarem sense temps, si no. Ah, bueno, està bé que no et mullis. Bé, com sempre. Perdona. Pol Valentín. 5. 7. El Barran. 3. 3. Goldar. 8. 4. Juan Rodríguez. 5. 4. Bruno Perone. 2. 5. Javi Bonilla. 5. 4. Anton Márquez. 5. Més que res perquè ha jugat poc. Sí, també trobo just que sigui un 5. Sí. Petkov. 4. 3. Viti. 2. 0. Brugui. 4. 8. Pol Ballesteros. 3. 4. Ferran Giné. 5. 5. Romain Abraham. Ostres, aquest. 2.5. 0. 2.5. Pérez, Pedro. 6. Pedro. 6. Pereira. 4. 5. Lolo Pla. 0. 2. Gerard Oliva.
No diré com... Bueno, esclar, és que és tema delicat. És complicat. És complicat. Però, clar, tampoc seria ben just posar-hi un 5, no? Perquè tampoc ha ofert massa... Hi posarem un 2, però, bueno, és un 2 d'aquests que són enganyosos. 2. Tomàs Amang. Un altre complicat. Bueno, si és per sumar partit, doncs un 10, perquè tal com estan les coses... 7. Home, no, Anton. 2. I falta Joel Marín, però com que tampoc ha jugat absolutament res, també el deixarem com Cheik. Ha jugat una estona, Joel Marín, en un partit, per tant tampoc el puntuarem. Però les notes són les que són, i les repasséssim, i tindrem temps de fer-ho, doncs demostren que segurament hi ha d'haver una actuació al mercat d'hivern. Perquè quan comencem a repassar nom per nom, tu, Pérez, Anton, tu pots ser nou, però tu, Pérez, segur que la porteria portaries competència. Bueno, tu ets d'aquells defensors de que hauria de jugar Cheik Sarr. Com a mínim tastar-lo. És que no tenim res a perdre. Molt. No, Anton, molt. Anton, amb el joc de Bartolo ho entenia perquè Cheik Sarr és bastant més desastre que Bernabé. Però amb el joc de Saligrat, que quan ve la pilota ha d'anar amunt, el porter que ha de fer parar, no? La tasca del porter principal és parar. Perdona, ahir em va parar Bernabé 3, si ningú ho ha dit, eh? 3? 3. Una en fora de joc, el Barran era en fora de joc. No, la del Barran. Aquella és la que... Aquella que quan vam fer nosaltres el gol, la contraatac... Sí, és cert, l'últim va fer un parador. Clar, però l'últim minut, amb el 3-1... Jo vull un porter que em pari i em guanyi punts. I el Nàstic, si no té un porter que pari, la primera que li arriba... N'ha guanyat bastant d'aquest home de punts, però bueno, és un tema... Enguany no. És que he tingut una defensa que... Bueno, jo dic que per provar a Cheik Sarr, si està al primer equip, és per alguna cosa. Ha de tenir opcions. Pues, no sé, no. Cantastin. És un porter que els pocs partits que va jugar per temporada mostrar que parava. Cap dels dos portaria un porter? Home, sí, clar. No, jo ara no. Si traspasso Bernabé, sí, ara no. Crec que no és la línia que ens fa falta, crec. No, vull dir... Al darrere, al lateral dret, faríeu alguna cosa? No. Centrals? Sí. Un. Dos, portaria jo. Sortides? Si en venen dos, tenen que marxar un o dos de centrals. Noms? Noms. Perone. No, jo no em mullo aquí. No, mira. A lateral esquerre. No pots dir un nom d'un... Perquè... No, que sí. A lateral esquerre. Hi ha Javi Bonilla. El suplent, en principi, és Sergi Cardona, que no ha jugat res. Si no, hi ha Ferran Gineu, l'opció de Pol Valentín. Portaríeu algú? Sí. Sí. Sobretot perquè vegi Bonilla que té competència. Mig del camp. Sortides. Márquez, Petkov, Viti. Bueno. Ei, jo, si volen vendre el Viti, que el venguin. Si no... Bé, el Viti en condicions és molt interessant, però no, sé que jo no sé si ha arribat a temps. Ha demostrat. O ja li ha passat el tren, eh? Pérez. Petkov. I també compto com a mig, no com a punta a l'aeroplà, també. També us ho preguntaré després. Els extrems, Brugui, Pol, Giner i Romain Abraham, sortides. Home, jo dos, falta un extrem o dos. Fitxaries un extrem o dos? Sí. Ja estem d'acord, però algun d'aquests quatre els faries fora? Sí. Pérez? Fitxaria dos, extrems també, un per cada banda, i bona nit a Romain Abraham. I a dalt, Pedro, Jonathan Pereira, Lolo Pla, que Pérez ja ha dit que el faria fora, Anton? No, jo a dalt no fitxaria ningú. Jo sí. Dos puntes. Però Pedro, Pereira, Lolo, Oliva, Amang... Home, clar, que també està Oliva. I Joel Marín. Bueno, Amang, jo... Parteixo de la base que ja marxa ell, que no cal que el fem fora nosaltres, que ja marxarà ell. I Oliva... Clar, és un mar de dubtes. No puc valorar un jugador que no he vist, igual ser, que Amang. Pot ser un bon recanvi pel Pedro. Si agafa la forma, sí. Bueno, però, vull dir, a veure, pot ser... A veure, ahir, per començar, és de casa, és l'únic que tenim, perquè ahir, si fem una... A veure, voleu dir, per exemple, a l'Olot, quanta gent de Girona? Sí, ho vam dir. Bueno, vam fer l'estadística contrària que feia més mal. 6 jugadors que eren de fora de Girona. Ja està. El Nàstic, quants de fora de Tarragona? No, que sí, que tots sí. Tots menys, i Oliva, bueno, tampoc és de Tarragona, però és de Riudecanyes. Bueno, home, ja estic parlant, ja tampoc estic... Sí, siguin d'Olot, però juguen més gent de Girona amb el Nàstic que de Tarragona, eh? Sí. Cert. Vull dir, cuidado, eh? Vull dir, dius, fem-s'ho mirar, això. Sabeu quants n'hi ha la Lliga Professional de la província de Tarragona? Primera, segona, o lligues estrangeres? 68 o 70.
lligues professionals, el posem a segona B, que en podríem uns tants. Voleu dir que amb 100 jugadors, entre cometes, de la província, no en podríem tindre 10 al Nàstic? Sí. 10, eh? La segona línia, la segona línia. I la primera. És igual, però dir... Veient la primera actual. Home, jo, no, però us estic dient. Llavors, veus la implicació. Si avui el Nàstic tingués gent d'aquí... No, no, ja es va parlar quan va començar, de Nàstic. Bueno, i els que tenien l'oportunitat, no se'ls va cuidar, se'ls va tractar malament, i no hi ha confiança, la pedrera està pel que està, que és per treure diners... i s'ha acabat. Sí, és un debat que ja hem obert 50.000 vegades, sí. I que per desgràcia no podrem seguir perquè se'ns acaba el temps de programa. Però aquest és bo, aquest de que que l'Olot tingui el 80% de la plantilla del territori de Girona, ja no catalans, fem-s'ho mirar, eh? Sí, sí, i el de la pedrera també, i l'ús de la pedrera de Nàstic també és un bon debat. Per acabar, ràpidament, ja tindrem temps a repassar totes aquestes notes i les propostes de fitxatges, perquè jo crec que n'han sortit més de les que deies tu, crec que te n'han sortit més de les que deies, i al Pérez també n'hi han sortit unes quantes. Però, porra, ràpidament. Porra, 2-0. Tio. T'han robat? Me l'has robat. La vols tu, Anton? 2-0 també. És igual, 3-0. Sí. Doncs... Marc Pérez... 3-1. Vinga. Marc Pérez, Anton Gasol, gràcies per ser-hi una setmana més. Això ha estat un nou Prèvia Grana, el desè, la prèvia de l'Nàstic Hèrcules a Ràdio Ciutat de Tarragona. A l'últim del 2019. Que error que marxi aquest any. Que eros. Fins aviat.